El tapís de la creació de Girona és un brodat del segle XI que es troba al Museu Capitular de la Catedral de Girona. Constitueix la peça més important de totes les de l'art tèxtil romànic que es conserven. Està fet amb la tècnica de la pintura a l'agulla. Amb la finalitat d'apropar el tapís a la pintura actual, s'ha fet un treball pictòric utilitzant pintura acrílica sobre tela. Les pintures reprodueixen les figures del tapís. Les idees i la iconografia corresponen al professor Manuel Castiñeiras. S'han utilitzat colors semblants als del tapís buscant un equilibri entre l'obra original i la interpretació personal del pintor Secundino López Pousa. Si ens fixem, al centre del tapís hi apareix la figura del Crist Cosmocràtor, que correspon a la figura del creador, amb la mà dreta beneint i a l'esquerra un llibre obert. Just a dalt del Crist hi trobem el colom sobre l'aigua. Les diferents línies ondulades representen l'aigua en moviment. A un costat del colom hi tenim l'àngel de les tenebres. I a l'altre costat del colom, l'àngel de la llum, que a diferència de l'altre, destaca pel colorit de la túnica i els cercles que la decoren. Al costat de l'àngel de la llum, dos figures, la personificació del sol i la personificació de la lluna. A sota del Crist tenim la representació de la creació dels ocells i els animals aquàtics. Hi podem veure diferents ocells, el colom, la cigonya, la puput, i dins el mar, diferents tipus de peixos i monstres marins. Adam posant nom als animals, on hi veiem cérvol, conill, cabra, unicorn i boc, entre d'altres. A la part inferior, plantes i flors recordant la creació del regne vegetal. La formació d'Eva, que es representa a partir de la figura d'Adam que dorm. Si ens fixem, Eva surt del costat d'Adam en un entorn amb arbres per recordar-nos el paradís terrenal. A un dels vèrtexs, encara dins la part del cercle de la creació, hi trobem Subsolanus, el vent de llevant, representat per una figura masculina nua sobre una bota que bufa el vent per uns corns. Els altres vèrtexs els completen Auster, el vent del migdia, Septentrio, el vent del nord, i Zephyrus, el vent de ponent. El riu Geo, representat per un home recolzat i amb una àmfora a la mà dreta abocant aigua. Samsó, representat amb una maixella a la mà dreta i en actitud agressiva. Durant molts anys es va creure que aquesta figura representava Caín quan anava a matar el seu germà Abel. L'estiu, representat per un home que subjecta a la mà dreta la falç i a l'esquerra possiblement unes espigues de blat. La tardor, es representa mitjançant una figura humana recol·lectant raïm. L'any, simbolitzat per un home amb la roda del temps a la mà esquerra i un ceptre de poder a la mà dreta. L'hivern, que representa amb un home assegut en un banc escalfant-se els peus i les mans en un foc flamejant. Al costat de l'hivern s'hi representa la primavera, amb una figura que apreta una pala amb el peu per enfonsar-la a la terra. Hèrcules, l'heroi grec segons l'historiador Manuel Castiñeiras, que interpreta que sosté a la mà esquerra la pell del lleó de Nemea, situat al costat d'un arbre simbolitzant el jardí de les Hespèrides. Però també s'ha especulat que podria ser Abel en realitzar una ofrena donant mort possiblement a una ovella. El riu Fisó, home recolzat que sosté una pedra negra a la mà dreta representant l'ònix, que era abundant al país de Vilà, on hi havia també molt or fi, que està simbolitzat en l'aigua que emana de l'àmfora que té a la seva mà esquerra. Gener, no es conserva en el tapís el que hi havia, però per comparació és molt probable que fos aquesta escena. Febrer,
Aquest mes està representat per una persona caminant que recolza sobre la seva espatlla dreta un pal que sosté varis ocells. De la mà esquerra penja un conill agafat per les orelles. Dia del sol. Veiem la figura d'un home coronat amb elements que simulen els raigs del sol. Assegut en una carrossa que porten 4 cavalls, porta un bastó a la mà dreta i a l'esquerra un cercle amb una creu. Mars, representat per una figura masculina en moviment en un dia assolellat. Té una granota a la mà esquerra i una serp a la dreta. A la cantonada inferior s'observa un ocell que simbolitza una cigonya. Abril, un home llaurant al camp representa el mes d'abril, i també un arbre i plantes amb capolls. Maig, representat per una persona que aparentment alimenta un animal. Destaca també la imatge del sol a l'angle superior. Juny. Aquest mes està representat per una persona pescant en el moment just de treure un peix de l'aigua. A la mà esquerra sosté un objecte en el que veiem un ocell iniciant el vol. Juliol. Aquest mes està representat per un home tallant l'herba amb una dalla. Agost. Un home amb una falç està tallant plantes amb espigues, possiblement blat. Setembre. Mostra el moment del trillat, la figura d'un home que després de la sega realitza la trilla. 2 manolls d'espiga de blat, aparentment secs, esperen el moment del trillat. Octubre. Escena de verema on un home talla un carràs de raïm. Dia de la lluna. Una dona coronada per la lluna, amb una torxa a la mà esquerra, va asseguda en una carrossa tirada per un cavall i un toro. Novembre. No es conserva l'original d'aquest mes en el tapís. I el pintor ha imaginat una escena en relació a la matança del porc amb un home a punt de donar mort a l'animal. Desembre. Tampoc es conserva l'original d'aquest mes en el tapís i el pintor ha fet una reconstrucció personal amb un home escalfant-se en un foc. La darrera part d'aquest estudi pictòric, la sanefa inferior, fa referència a la llegenda de la troballa de la Vera Creu. L'emperadriu Helena, mare de Constantí, davant d'una basílica, convoca els jueus perquè indaguin on es troba la creu de la crucifixió de Crist. Veiem com, asseguda en el seu tro, sol·licita ajuda siríac que li indiqui la situació de la creu. Es representen els jueus, que després de ser amenaçats, assenyalen que l'únic que coneix on es troba la creu és Judes siríac. Darrere de les figures s'observen les portes de la ciutat de Jerusalem. Creu de la crucifixió. Representa la creu de la crucifixió de Crist que Judes siríac ha de buscar al Gòlgota. Judes siríac a la recerca de la creu de la crucifixió de Crist al mont Gòlgota. Com a senyal s'observa fum sortint de la terra. Judes siríac excavant la terra a la recerca de la creu de la passió al mont Gòlgota. Per identificar la veritable creu de la passió, Judes siríac la mostra a un mort. I al tocar la creu veritable, el mort ressuscita. I així acaba la llegenda de la troballa de la Vera Creu, amb la representació d'un temple en l'interior del qual es troba el sepulcre de Crist. També així acabem aquest estudi pictòric del tapís de la creació.